Avui, amb aquesta sessió que hem anomenat la coherència entre el pensament polític i el servei públic, que era una de les coses que ens preocupava en aquest curs, no? Aquelles coses de què passa quan algú des de les idees ens diu el que farà, per exemple, poso una primera provocació, eh? Què passa amb allò, les idees que ens expliquen durant una campanya electoral, quan s'arriba a l'administració pública, què passa, per exemple, no? Era una de les coses que us plantejàvem en els materials. Per parlar-ne, tenim la gran sort, perquè jo crec que, i vull agrair-li molt especialment l'esforç que ha fet d'agenda, perquè sé que era molt, molt complicat, amb els canvis que hem hagut de fer d'agenda del curs i tot plegat, de comptar amb el doctor Quim Bruguer. Això, moltes gràcies, Quim, per haver fet mans i mànigues per ser aquí amb nosaltres avui. El Quim és llicenciat en Ciències Econòmiques per l'Autònoma, màster en Anàlisi de Dades per a les Ciències Socials a la Essex University, doctor en Ciències Polítiques i de l'Administració també a l'Autònoma, catedràtic en Ciència Política i de l'Administració a la Universitat Autònoma i actualment té una comissió de serveis a la Universitat de Girona. Va ser, i potser alguns de vosaltres el coneixeu d'aquella època també, em sembla, oi? I m'ho ha semblat. Va ser director general de Participació Ciutadana al Govern de la Generalitat de Catalunya entre el 2003 i el 2008 i director de l'Institut de Govern i Polítiques Públiques de l'IGOP, de l'Autònoma també, aquella fàbrica d'idees que tenim allà a l'Autònoma i de la qual tots, diguem, en algun moment de la nostra vida ens n'hem servit. Jo, per no allargar-ho més, perquè teniu el currículum complet en els materials que us hem lliurat, li passo la paraula, ja sabeu el funcionament, uns 3/4 d'hora de Quim, anirem a grups i tornarem cap aquí i farem la posada en comú, farem un cafè pel mig. Per tant, Quim, tot teu, gràcies. Un seguit de metàfores, no? Que permeten pensar sobre les transformacions i els reptes en el món tant del govern com de l'administració, no? De la màquina, que és la metàfora normal per entendre l'administració, que és una maquinària que ha d'estar ben afinada i ben engreixada per funcionar eficientment, a l'organisme, no? Que per tant és un ser viu, que per tant té certes capacitats diferents. De la barra del bar a la taula del cafè, que també és una manera de parlar d'una administració on s'està allò consumint solitàriament la teva canya a la barra o que estàs en una taula del cafè parlant amb altra gent. De la isla a l'arxipèlag, bueno, hi ha diverses metàfores que us poden servir. I després un tercer article que de fet parla sobre una cosa que lliga política, administració i democràcia, que és polítiques públiques, el títol és entre l'autoritat i la deliberació, no? Entenent que quan es fan polítiques públiques, des dels governs i les administracions s'han de prendre decisions, però que en el context actual això s'ha de fer en debat públic, amb una certa deliberació. De fet, quan vaig anar a la Generalitat és una de les coses que més vaig aprendre, que a l'acadèmia podíem parlar, en aquell moment ho estàvem fent, no? Molt de participació, i els ciutadans tenen que decidir què fem amb els parcs, amb les lleis, amb el que sigui, però quan arribes en una posició que s'ha de prendre decisions, has de governar i has d'executar polítiques públiques, bueno, s'han de combinar les dues coses, la responsabilitat de prendre decisions amb la necessitat de fer-ho d'una certa manera deliberativa. No? Amb la Lorena vam treballar junts a aquella època, no? I jo deia, fins i tot encara que en aquesta presentació hi ha algun exemple d'aquella època, de, per exemple, dos temes, que són els exemples que s'utilitzen en aquest article, després ja no m'hi allargaré més perquè ho teniu, que són dos polítiques que obliguen a prendre decisions de govern i també de gestió complicades. No? Què fem amb l'aigua? Política hídrica. Què fem amb l'aigua, que és un tema tècnicament molt complicat, però que a més genera un molt intens conflicte d'interessos, interessos legítims.
entre els pagesos, els ecologistes, els industrials, els veïns, els que tenen empreses hidroelèctriques. I, per tant, l'experiència d'aquell moment, en el marc de la directiva Mar de l'Aigua, que obligava a fer uns plans de gestió hídrics, es tractava de dir com aprovem un pla de gestió de les conques internes de Catalunya, que, òbviament, haurà de decidir el govern quin és aquest pla i l'haurà d'aprovar, i de fet es va aprovar fins i tot en seu parlamentària, a la impossibilitat de fer-ho si abans no s'ha establert un bon diàleg amb tots aquests sectors, de fet per guanyar-te fins i tot la legitimitat per prendre decisions. No? I l'altre cas que recull l'article té a veure també amb una pregunta que no sempre és fàcil de respondre, que és on posem les presons. Tenia a veure amb la política penitenciària i és un problema més generalitzat, no? De que en les nostres societats doncs és difícil col·locar les línies d'alta tensió, col·locar les presons, col·locar les mesquites, col·locar les antenes per donar cobertura als mòbils, el que s'ha anomenat a l'equinó, que és una expressió, diu, voleu presons, voleu cobertura, voleu energia, diu sí, però l'equipament no el vull aquí. Bé, tant un cas com l'altre representen, són la imatge d'un creixement de la complexitat d'allò que ha de fer el govern i les administracions públiques. No? Política d'aigua no és un problema només d'enginyeria hídrica, sinó que és un problema ecològic, agrícola, econòmic, industrial, etc. I, per tant, requereix ser vist en totes aquestes dimensions. Mentre que el problema de les presons també demostra que som una ciutadania més sofisticada i que, bueno, quan ens diuen presó, diu molt bé, però també aquesta presó pot tindre un impacte sobre el model de ciutat o de poble que volem i segons com aquesta presó funcionarà com imatge marca del meu poble i això no ens interessa. Aquesta presó pot generar doncs, no sé, impactes sobre el comerç o sobre la seguretat o sobre el que no sé què. Per tant, aquesta capacitat de veure els problemes de forma més complicada. Bueno, per tant, aquí hi ha els tres textos i aquesta és una mica el tema sobre el que voldria parlar. Bé, tot això com aterra en l'àmbit de l'administració, o com hi arribem. Deixem que faci 5 minuts d'història. Segurament el que jo avui tenia ganes de fer era parlar, com us deia, d'administració pública vinculada al pensament polític i vinculada a temes de participació o de debat públic. Però, de fet, si agafem els últims 20 o 25 anys i mirem de què s'ha parlat quan tractàvem temes d'administració pública, el concepte clau, no només en el nostre país, sinó en el conjunt d'Europa i dels països occidentals, era una cosa que anomenàvem la nova gestió pública. I la nova gestió pública va néixer una mica a recés de la crisi de l'estat del benestar dels anys 80, una crisi que va identificar en l'administració el culpable de la crisi. En els anys 80 es va establir una mena de diagnòstic que deia el culpable de la crisi de l'estat del benestar és aquest exèrcit inacabable de funcionaris, aquesta burocràcia tan passada i tan insuportable, aquest enorme consum de recursos que representa una administració pública que es presentava com a mastodòntica, com un elefant, com un dinosaure, no? I que, a més, estava allò arrelada a pràctiques antigues, amb gent amb atacs d'esmorzar a mig matí que no podia continuar treballant, no? Tots aquests tòpics al voltant, si voleu, de l'administració pública, no? Però que van donar lloc, a partir dels anys 80, a dues idees fonamentals. El que els anglosaxons deien el rolling back the state, no? El retrocés de l'estat,
i, sobretot, allò que quedés en mans del sector públic que tenia que modernitzar-se, tenia que aplicar-se això que deia l'etiqueta de la nova gestió pública, que bàsicament era introduir la pressió de la competència, com passa en el mercat, per això fèiem externalitzacions competitives, contractes programa, divisió de rols, com en el cas de la, del sector de la salut, o imitar tècniques o importar tècniques i metodologies de gestió empresarial. I suposo que tots heu estat ficats en programes de qualitat, en visos, en cartes als ciutadans, en tot un conjunt d'eines que el que volien era precisament dir, escolta, aquest mastodont que no acaba de funcionar l'hem de modernitzar, hem d'aplicar mesures de nova gestió pública. Què va passar? Que al cap de 25 anys d'aquest desembarcament de totes aquestes iniciatives, allò que se'ns havia promès, que és que aquesta mena de gerencialisme, també se l'ha anomenat així, ens salvaria de la crisi de l'estat del benestar i recuperaria la confiança en l'administració, amb això certament no ha acabat de passar. De fet, es produeix una paradoxa, no? Que és que hem estat sovint molt capaços de millorar l'eficiència amb la que prestem els serveis, i jo no dubtaria de que avui, per exemple, els serveis socials no només n'hi han més, sinó que es presten amb més eficàcia i amb més eficiència que fa 25 anys, perquè s'han modernitzat, perquè hem aplicat mecanismes de gestió novedosos, no? O, fixeu-vos, en un cas que no és de la Generalitat, és evident que la tramitació de l'IRPF, quan hem de fer pagar la declaració, des d'un punt de vista de gestió és fabulós, no? Perquè està tot informatitzat, també en la declaració feta, hi ha una agilitat enorme. Però fixeu-vos, tant aquesta millora en els serveis socials com en la gestió de la declaració de renda és compatible, i aquesta és la paradoxa, amb que, de fet, hi ha un fracàs de la política fiscal i de la política de cohesió social. Perquè tramitem amb molta agilitat la declaració de renda, però segurament no caldria massa discussió perquè ens poséssim d'acord que la política fiscal no funciona. No cobra qui hauria de cobrar, no és prou justa, no sé què, no recaudem prou. Per tant, millorem l'eficiència, però no aconseguim que les polítiques, això ho han anomenat el policy failure, no? La fallida de les polítiques. O al mateix temps, com us deia, que millorem la prestació de serveis socials, resulta que tots els indicadors semblen dir-nos que la cohesió social no només no ha millorat, sinó que ha empitjorat i que les nostres societats s'han polaritzat, que hem sortit de la crisi més separats del que estàvem, no? Per tant, millorem els serveis, però som incapaços de ser eficaços en termes de política pública, no? I això és el que ha portat a replantejar els aspectes estrictament gerencials de la modernització de l'administració, no? I ha portat a una afirmació, no?, que és potser el nucli de la presentació, que és que més enllà de millorar l'eficiència, des de l'administració hauríem de ser capaços de fer coses amb intel·ligència. I la intel·ligència és un concepte més estrany des del punt de vista de la màquina, fixeu-vos, administrativa, que era una de les metàfores, no? Les màquines no són intel·ligents ni tontes, les màquines fan allò que se'ls indica de la millor manera possible. En canvi, parlar de que una administració ha de ser intel·ligent vol dir que ha de ser capaç de pensar, ha de ser capaç de dissenyar polítiques que, més enllà, insisteixo, de l'eficiència, resolguin els problemes socials o fiscals o del tipus que sigui, no? I això comporta, des d'un punt de vista, polititzar i democratitzar l'administració pública, que és una afirmació provocadora. Per tant, ja us dic que de fet, aquest és una mica el que també m'agradaria que després discutíssiu en els grups, no? A la vostra esquerra, Plató, no? I a la vostra dreta, Aristòtil, no? Fixeu-vos, Plató
és el primer gran crític de la democràcia, i a la pregunta de qui ha de governar, qui ha de prendre decisions, qui ha de decidir què fem amb l'aigua, qui ha de decidir on van les presons, qui ha de decidir quin traçat han de tindre les infraestructures que hem de fer, la seva resposta era molt clara i molt contundent, i concretament deia el rei filòsof, que era una manera de dir el que en sap. Avui diríem l'expert, el tecnòcrata. Diu, si hem de decidir per on ha de passar el túnel de l'AVE, en el seu moment va ser un tema de debat, doncs Plató no tindria masses dubtes, no? O, si em permeteu que així ho faig junt, o el de l'esquerra, que és Max Weber, que és el pare de l'administració burocràtica, o el pare del que anomenem la racionalitat tecnocràtica. Tant Weber com Plató dirien, escolti, pregunti-li als enginyers. No, que, a mi per què m'han de preguntar per on ha de passar el túnel de l'AVE si sóc professor de política, jo què sé. Per tant, que siguin els experts els que prenen les decisions sobre, sobre aquests aspectes. Al costat de Plató trobem a Aristòtil, que és també dels primers defensors de fins i tot n'hi ha un previ, no?, que era Pericles, que tenia aquella frase famosa que deia per nosaltres, referint-se als legisladors de l'Atenes clàssica, diu, per nosaltres la discussió no és una pedra en el camí cap a l'acció, sinó el pas previ per prendre decisions sàvies. Que traduït a un llenguatge més del nostre temps, diria tot això del debat, de la participació, que sovint és vist com una pedra en el camí, com una pèrdua de temps, com no sé què, deia, no és una pedra en el camí, sinó és el pas previ per prendre decisions sàvies, per prendre aquelles decisions intel·ligents que jo deia fa un moment, no? I en aquesta mateixa línia, Aristòtil també té una frase que ho condensa, que és mai el més savi dels savis, o mai el més savi dels homes, o mai l'home més savi, és tan savi com molts homes. Per tant, que la saviesa, la intel·ligència, sempre està en plural. I que, per tant, si nosaltres no només volem dissenyar amb eficiència un servei, sinó dissenyar amb intel·ligència una política pública, hem d'escoltar les diferents perspectives, perquè per molt bon enginyer que jo sigui, diguéssim, ara torno al cas del túnel de l'AVE, sempre aquest túnel de l'AVE serà millor si he escoltat els comerciants de la zona, que no saben fer túnels, però saben que aquestes infraestructures tenen un impacte sobre les dinàmiques comercials de la zona. Si he parlat amb els veïns, que sense saber fer túnels saben de l'impacte que té sobre la seva mobilitat, o si he parlat amb diferents actors al respecte, no? Això és el que també recollia i aquest senyor de l'esquerra, que és Habermas, que és un filòsof alemany, encara viu, que és el pare del que s'anomena la racionalitat comunicativa o racionalitat deliberativa, en contrast amb la racionalitat tecnocràtica. Diu, com hem de decidir per on va el túnel? Diu, no hi ha una opció que ens dicti a l'expert, i que quan l'expressa aquest expert és una mica com si s'obrissin els núvols i apareixés una llum cegadora que ens revela la veritat. No? Diu, no, escolti, això no existeix. El túnel segurament pot passar tant pel litoral com per sota la Sagrada Família, i l'elecció d'aquesta opció, el que cal és que aquestes diferents perspectives comercials, veïnals, no sé què, enginyer de tècniques, òbviament, parlin entre elles, es comuniquin, racionalitat comunicativa o deliberativa, i llavors apareixerà, segurament és més modest que la racionalitat tecnocràtica, diu, no la millor solució del món, no la solució, sinó apareixer aquella solució que en aquest moment ens ha semblat més adequada col·lectivament. No? Habermas. Habermas. Fixeu-vos que això, que és
Clar, de moment, fet aquesta connexió molt ràpida, us llanço idees, amb Aristòtil i Plató, que serien els representants d'aquest debat a l'antiguitat, i Weber i Habermas, que podrien ser els representants d'aquest debat en el món modern, diguéssim, no? Però té característiques o té impactes molt quotidians, no? I en aquesta imatge teniu dos arquitectes, i que per tant estan parlant de com dissenyar una ciutat, de com fer un pla urbanístic, o de com, per tant, d'una política molt, molt concreta. Fixeu-vos, aquí teniu a la part esquerra l'arquitecte segurament més famós del segle XX, no? Le Corbusier. Fixeu-vos com construeix ell la ciutat, no? Ell és enorme, no? Ocupa tot l'escenari, i els ciutadans, l'individu és una figureta petita que ell col·loca en el pla que ha dibuixat ell, perquè ell és el que en sap. Ell és el que sap com ha de ser una ciutat. Ell és el que dibuixa des de dalt els llocs on viurem, els llocs on treballarem, els llocs o les vies per les que circularem, on anirem a comprar, on anirem quan ens tinguem que divertir o el que sigui, no? I per tant, òbviament, Le Corbusier no li pregunta a ningú com ha de ser una ciutat, perquè ell és el que té tot el coneixement expert. El gran deixeble de Le Corbusier, que era Niemeyer, no? Té el cas de Brasília, que és molt emblemàtic. Brasília és una ciutat absolutament planificada, i que si un observa els materials que va fer servir Niemeyer per construir Brasília, són molt interessants perquè tots són vistes aèries. Sempre ell s'ho mira amb aquesta posició que en aquesta foto representa Le Corbusier. En canvi, l'arquitecte de la dreta és Jane Jacobs, que és una arquitecta neoyorquina, que, fixeu-vos, la foto és il·lustrativa, està escollida expressament, òbviament, no? Però Jane Jacobs, la seva idea bàsica és, i és dels anys 60, és una cosa que és curiós com en aquell moment ja elaborava un discurs que va estar molts anys aparcat i que en els últims temps s'ha recuperat, no? Jane Jacobs deia, si vostè vol construir una ciutat, la darrera cosa que hauria de fer és pujar-se a un núvol i mirar-s'ho des de lluny. El que ha de fer és submergir-se a la ciutat, entendre-la des de dintre, parlar amb la gent, preguntar-li què en fa de la ciutat, veure com l'utilitza, veure quins problemes i quins avantatges hi troba, i llavors s'adonarà a compte, i aquest és el tema que havia apuntat abans d'una forma una mica més teòrica, que la ciutat és una cosa molt més complexa que un plànol, perquè se n'adonarà que, per exemple, en funció de com sigui la ciutat, hi ha espais de seguretat i inseguretat. I seria bo que quan vostè fes els plànols, per tant, parlés amb els policies o parlés amb aquells col·lectius més vulnerables. O se n'adonarà que les ciutats, òbviament, afavoreixen o dificulten determinats models comercials, no? Segons com sigui la ciutat, petit comerç o gran superfície. Per tant, parli amb els comerciants o parli amb els sectors econòmics. Se n'adonarà que la ciutat educa els seus fills, perquè en funció de com els nens utilitzen la ciutat, on juguen, com la passegen, si van caminant a l'escola, quines possibilitats tenen de trobar-se entre ells en un lloc o en un altre, això té un component educatiu. Per tant, quan vostè construeixi una ciutat, parli amb els nens, o amb els mestres, o amb els pares. Òbviament, se n'adonarà que la ciutat segrega socialment a la població en el territori. Per tant, potser que parli amb els treballadors socials o que treballi amb les entitats que treballen amb la gent en situació de vulnerabilitat social, no? Per tant, al submergir-se, se n'adona que és polièdrica i que, per tant, per poder construir una ciutat de manera intel·ligent, no només com un bon professional de l'arquitectura, sinó amb aquesta intel·ligència que Habermas i Aristòtil deia que era col·lectiva, articuli totes aquestes perspectives. I llavors, potser aquella ciutat no només serà eficient en termes arquitectònics, sinó que serà intel·ligent des del punt de vista del conjunt de la societat. Fixeu-vos que des del 2007 el Reglament d'Urbanisme, per parlar d'una cosa concreta, estableix l'obligació
de que quan un municipi vol, vol fer un POUM, no? Un pla d'ordenació urbanístic, és obligatori fer un procés de participació. Clar, després, com que tampoc diu massa bé això què vol dir ni com s'ha de fer, doncs aquí ens trobem de tot. I llavors aquí no es tracta ara d'entrar en detalls. Però la inspiració de la idea de per què un POUM s'ha de fer amb participació hauria de vindre d'aquí. És que si vostè fa un POUM, que al final és un model de ciutat, un model de ciutat no és un tema arquitectònic només. És un tema arquitectònic, però també és un tema educatiu, és un tema social, és un tema comercial, i per tant ha d'incorporar totes aquestes mirades o tota aquesta perspectiva. I vull ser estricte i acabar en punt, perquè em sembla que la dinàmica és el que interessa, que tingueu després una estona vosaltres per treballar i que després puguem tornar-nos a trobar per comentar-ho i parlar-ne. Acabaré amb una metàfora que he utilitzat moltes vegades i que em sembla que és útil per parlar de què vol dir, no?, incorporar aquests elements en el funcionament d'una administració o d'un govern. És una metàfora extreta de la meva experiència com a pare recollidor de nens a les escoles. Això aquí hi ha pares recollint, pares i mares recollint nens a les escoles. No? Jo tinc tres fills, això és veritat. Ara ja, abans ho parlàvem amb la Lorena, ara ja no els vaig a buscar, quan ens vam conèixer encara feia aquesta feina, perquè ja són grans, però els he anat molt a recollir, la meva parella també, i llavors, com una mena de formació professional, em va donar per comparar els estils de recollida de nens a les escoles entre la meva dona i jo. No? I jo ho faig diferent. No? Són dues maneres que tenim diverses de recollir els nens a les escoles. Llavors, aprofitant que ella no està aquí, puc dir sense masses matisos que jo sóc el millor recollidor de nens a les escoles. Sóc un autèntic crac, sóc molt eficient, ho faig molt bé, perquè, primer, tinc molt clar quin és l'objectiu, que és treure el nen de l'escola. I em concentro extraordinàriament en fer aquesta feina. No em distrec, focalitzo tota la meva atenció en la feina que he de fer, de manera que amb el mínim temps possible trec el nen de l'escola. Això, si fos una metàfora d'un servei públic, voldria dir que compleix, tinc els objectius satisfets, que si això fos un bon sistema de gestió, hi haurien uns indicadors, no?, de temps d'extracció del nen de l'escola, no?, que jo compliria de manera impecable, i si això, a més, vingués acompanyat d'un bon sistema d'incentius, que és també una de les idees per modernitzar l'administració, a final de mes a mi m'haurien de pagar un plus de productivitat. A diferència de la meva dona, que s'està una hora per treure els nens de l'escola. Es distreu, comença a parlar amb un i amb l'altre, quan vol marxar, com que fa tanta estona que estan allà, els nens s'han anat pel pati i llavors no els troba i encara es retrassa més. No? Per tant, allò que jo faig en 5 minuts, ella hi està 45 minuts. No? Entenent que cadascú fa amb la seva vida privada el que vol, si fos una metàfora d'un servei públic, objectiu acomplert al cap d'una hora, per tant, indicador més aviat negatiu. No sé si es pot acomiadar amb una mare, que deu ser una cosa semblant a un funcionari, no? Però, com a mínim, el complement de productivitat segur que no li han de pagar. No? Per tant, vist des d'aquesta perspectiva, el que hauria de fer l'administració pública és fixar-se en mi i aprendre a funcionar d'aquesta manera. No? Clar, ara, de dues maneres, fixeu-vos que és cert que jo sóc molt eficient i molt ràpid traient els nens de l'escola, però a l'endemà tots van amb xandall, almenys el meu. Perquè no m'he enterat
que hi ha una excursió i que han demanat que vagin amb xàndal. Resulta que jo sóc molt eficient traient el nen de l'escola, però jo no m'entero mai de si hi ha algun problema a l'aula, si hi ha algun problema al pati, si hi ha algun problema de no sé què. Quan a mi em diu, o quan a mi em parlen d'activitats extraescolars, no? Que és l'anglès o no sé què, no és el meu negociat. Jo aquesta secció no la toco. No? Quan jo no puc anar-hi, què faig? Clar, jo sóc un professional de la recollida de nens a les escoles. Doncs ho externalitzo, subcontracto amb un altre professional. A diferència de la meva dona, que simplement agafa el telèfon i truca amb algú perquè té un grup de WhatsApp, té una xarxa de relacions, es coneixen i simplement, escolta, te'l pots emportar avui, que avui no... Jo no conec a ningú, jo vaig tan ràpid que no tinc temps de tot això. Per tant, fixeu-vos, quina és la idea que vull extreure d'aquesta metàfora, que és una forma allò una mica provocadora de plantejar-vos el tema. Clar, jo sóc el més eficient, però com aconsegueixo aquesta eficiència? Siguent simple. També ho podria vestir una mica més i dir que sóc un especialista en treure nens de l'escola, que és el que hem fet habitualment, no? Dir, no, escolti, és que l'administració funciona a base d'especialistes. I, en canvi, el que fa la meva dona és assumir la complexitat. I dir, anar a recollir un nen no és només extreure'l de l'escola, és generar una xarxa de relacions, és generar coneixement lateral sobre què passa a l'escola, és tindre tentacles per parlar de com resolem el tema de les activitats escolars o de les festes d'aniversari, que és una cosa molt, molt complicada i molt problemàtica. Per tant, el que fa la meva dona és allò que jo us deia, molt més ric, molt més intel·ligent. Potser no és tan eficient en el sentit simplement productivista, no? Però en canvi és un servei molt més sofisticat, molt més ric, perquè té en compte moltes més coses, no? Per tant, des d'aquest punt de vista, el repte és construir una administració que no només es basi en simplismes eficientistes, que seria una mica la tradició de la que venim, sinó que, això és molt necessari en el segle XXI, que assumeixi la complexitat i que es doti de capacitats per produir respostes intel·ligents davant d'aquesta complexitat. No? I com ho ha de fer? Bueno, doncs jo em fixo amb la meva dona i veig que bàsicament què fa ella? Està en el pati de l'escola parlant. Què fa la meva dona parlant en el pati de l'escola? Doncs tot allò que els teòrics de l'administració pública i de la governança li han posat molts noms emfàtics, però que de vegades no sabem com materialitzar-los. No? Què fa? Fa gestió de xarxes. És transversal, és integral, fa participació ciutadana. Tot això és el que fa parlant en el pati de l'escola i que els hi permet, la gent que fa això, construir un servei que és molt més sofisticat que el d'aquell ja passat de moda expert en extracció de nens de l'escola que representaria en aquest cas jo. Ara, és veritat que per fer això s'han de donar unes condicions. Segurament hi ha elements de cultura organitzativa, però també hi ha elements de lideratge, de permetre que estar parlant no és perdre el temps, sinó que és guanyar amb sofisticació de la política. És, per tant, incorporar la idea que jo us deia que pot semblar estranya de democratitzar les polítiques públiques, i per democratitzar entenem doncs que les coses s'han de parlar entre les diferents perspectives sobre un mateix tema, i significa polititzar-les en el sentit que no hi ha una resposta que és la que ens indica un enginyer o la que ens indica un expert, en aquest cas en recollida de nens, sinó que és la que d'alguna forma decidim col·lectivament després d'un procés de deliberació. Per tant, el que jo us volia proposar era aquesta idea, no? Que fins i tot lligant administració i pensament polític amb aquesta presentació una mica estranya que he fet, que tenim
tenim un primer repte de transformar l'administració, i això m'agradaria que apuntéssiu com es fa, i jo us llançava la idea, no? Es tracta de transformar l'administració no només en el sentit de millors gestors, millors tècniques, més plans de qualitat, més ISOs, més no sé què, sinó que millorar l'administració vol dir també que al final la societat acabi sent més cohesionada, no només que un servei es presti d'una manera més àgil, perquè si presta serveis molt àgils però no impacten sobre la societat, potser ens hauríem de plantejar-ho. No? Com, per tant, en segon lloc, si hem de donar aquest pas, agafa sentit una cosa que potser és contraintuitiva, que és incorporar la democràcia a les polítiques públiques. Que és, per tant, que quan parlem d'aigua, o de presons, o de política social, o de política educativa, això requereix democratitzar unes intervencions que sempre ens havia semblat que, bueno, hi havia un moment electoral, no? Quan aquí decidíem, en tot cas hi ha un Parlament que ja aprovarà les lleis, però quan això aterrissa en el govern, a l'executiu i a el seu braç armat, no? que és l'administració, doncs aquí hem de deixar de parlar, i ens hem de ficar a treballar. Havia la imatge de l'administració que és muscle i prou. No? De fet, fins i tot hi havia autors que parlaven de que la democràcia exigia ser dictador amb l'administració. Perquè, escolti, la democràcia té el seu moment en les eleccions, en el Parlament, on sigui, i després allò que surt es converteix amb un dictat d'obligat compliment. No? Hi havia els clàssics del dret administratiu que deien que l'administració ha d'actuar, això s'ha de dir en castellà, con eficacia indiferente. Escolti, què m'expliquen? No? Democràcia indiferente que portava a Anna Arendt, no? la famosa filòsofa alemana, també per anar connectant amb pensament polític, no? En el llibre de Heisman en Jerusalem, no sé si el coneixeu, el judici d'un genocida nazi, d'aquests que van atrapar a Argentina i el van portar a Jerusalem amb un judici, i es va defensar sota l'argument que ell era un buròcrata. I per tant, deia, el seu argument venia a ser, diu, a mi, de fet, m'haurien de pagar un plus de productivitat. I perdoneu que sigui tan brusc l'expressar-ho d'alguna forma, diu, perquè a mi em van donar una ordre i jo l'he aplicat amb la màxima eficiència possible. Diu, ja, però és que li van dir que assassinés jueus. Diu, ja. Diu, a mi què m'explica? Diu, jo sóc màquina. Jo no penso. Jo actuo amb eficàcia indiferent. No? A mi m'és igual fer una cosa com l'altra. Per tant, com incorporem a l'administració aquest canvi de que l'administració és un lloc que també es pensa, és un lloc que es parla, és un lloc en el que es prenen decisions, és un lloc en el que no és igual fer una cosa que l'altra. Que, per tant, aquesta idea de democratitzar l'administració. I la tercera idea que té a veure més amb la política és que normalment estem tots molt d'acord amb l'aprofundiment democràtic, i això ho parlem en termes molt generals. Jo estic parlant, si voleu, d'una versió d'aquest aprofundiment democràtic traslladat a les polítiques públiques, però no recordem que la democràcia és un adjectiu de què és allò que és democràtic, la política. I, per tant, difícilment democratitzarem res si el seu substantiu pateix el descrèdit i pateix el menyspreu que pateix actualment. No? No em fico ara en si és justificable o no, que segur que en part sí, no? però segurament no només hem de transformar l'administració, no només hem de democratitzar les polítiques, sinó que hem de recuperar el crèdit de la política. Perquè al final, quan decidim què fem amb l'aigua, o què fem amb les presons, o què fem amb les polítiques socials, estem fent política. Per tant, si la política és com deia també un llibre ja clàssic d'uns autors britànics, perquè el títol era Why We Hate Politics, no? Per què odiem la,
la política. Si la política és un objecte d'odi i no som capaços de recuperar la confiança amb la política i amb els polítics i les seves intervencions, difícilment podem tampoc millorar les seves eines d'actuació. Per tant, com recuperem la política, com democratitzem les polítiques públiques, si és que us sembla que s'ha de fer, i per tant com finalment tot això impacta en una transformació de l'administració, eren els temes que a mi em semblava que podíeu pensar i després fer una discussió final. Bueno, volia acabar a les 10 i em penso que he acabat a les 10, no? Molt bé, doncs fantàstic, ha sigut allò super o'clock. Ara passarem camí dels grups, fem un cafè, sou 10, farem dos grups de 5, grup groc, encara que ens el prohibeixin, grup verd, aula 1 i aula 3. Fem 10 minuts de cafè i entrepà que els alumnes els porteu i després anem als grups i cap allà un quart de 12 tornarem aquí perquè fem la posada en comú i la discussió, perquè amb aquestes tres preguntes que ens ha tirat el Quim tenim feina per estoneta. Doncs vinga, fem això. Ara quan feu el cafè us passo els paperets.